Bueno, com el nostre company Eric ha formulat una pregunta molt filosòfica que li agrada molt al nostre mestre Juan. On diu que perquè intentem buscar sempre una explicació de les coses. Això fa a mi perquè el text dia que quan pegues un tro a una cosa en seguida tu penses que és una cosa que no és, perquè la societat i això cosa. Que diu per què ens sentim més tranquils en realitat amb una cosa que ja coneguem per una altra que no coneguem. Bé, la resposta més fàcil és que davant d'una cosa que ja coneguem sabem reaccionar i ens sentim més tranquils i més segurs que davant d'una que no coneguem, que no sabem com es pot eixir i com podem reaccionar davant d'aquesta qüestió.